l'arquitecte tècnic en sabem molt de rehabilitació. Fer la memòria per buscar les solucions, el tema de determinades patologies, el contacte amb la gent, això és el que em dona a mi la vida. Como el médico de familia de la construcción. Somos los que diagnosticamos y les decimos cómo se tiene que curar y si ejerces bien, la comunidad lo agradece. Porque nos agrada la obra y estem a sobre y le posarem más ganas que un altre tècnic. Aquest món cada cop és més igualitari, més de dones i d'homes. I d'això és del que més em sento orgullosa de formar part d'això. Del no res pots construir escoles, rehabilitacions, pavellons, hospitals... És una professió apassionant. Has de ser molt atrevit a fer aquesta professió. Ser arquitecte tècnic és com viure a llibertat provisional, perquè deia que sempre tens una responsabilitat. Malgrat les adversitats i dificultats que et dona l'obra, el resultat final és satisfactori, doncs dius, doncs ha valgut la pena. Passes per allà i dius, mira, aquesta façana l'he rehabilitat jo, o aquest edifici l'he ajudat a construir jo. Et sents orgullós.